Aquests fluixets, aquests els últims, no... anem una mica a passejar. Llàstima, que no l'hem enganxat del tot. ¡Guau, chaval! ¡Oh, qué madre! Está bien grabado, ¿no? Dice, cuidado que sale fuego, dice. ¡Vamos, vamos! ¡Vaya hindú! Mira com la menteixidor, tio. Alçar la... Alçar aquest, menteixidor. No, vídeo. Sí, pues, tio, s'ha menjat una obra i ha arrencat una obra i ho ha arrencat tot. Molt, no pillat la penya de mirar. ¿La ha grabado o no? El moment de l'Oski no es veu el vídeo, nano, però veu, nano, uah.
Brutal, brutal, brutal. Extremo, Marcel. Aquest per la biblioteca. Ho tenia pas totes, Drac, tio. Per un motor que més aquí, jo no tinc avantatges. Ha arrencat la moto, em pensava que era el cotxe. Error. Ara bé, ara bé. Aquest és el que volia gravar.